Des d'Esquerra Republicana volem posar en valor com una victòria que el govern socialista finalment es faci enrere de pintar de verd i de blau tot l'entorn de la Vall de Rabassada i dels músics, tal com havíem estat reclamant en diverses mocions des del grup d'Esquerra Republicana, la darrera de les quals votada majoritàriament al ple de Tarragona. No obstant això, malauradament no pensem que sigui només una victòria política, ni molt menys una victòria del diàleg amb les entitats, perquè la raó per la qual el Partit Socialista està fent això és que venen eleccions. No comptaven que hi hauria les eleccions del Parlament de Catalunya i un cop s'ha convocat aquestes eleccions han decidit fer un pas enrere per tant de mantenir enganyats els votants tal com ja van fer les eleccions municipals. Dir que baixarien els impostos per després aplicar una pujada i un increment de totes les polítiques fiscals de Tarragona i també de les zones d'aparcament de tot el centre de la ciutat, tot pintat de colors cars, blau i verd. Celebrem que facin enrere, encara que sigui per motius electorals, aquest entorn, però des d'Esquerra Republicana exigim el mateix tracte per totes les altres zones afectades. Joan 23, part del Francolí, Tarragona 2, Monestir de Poblet, que han estat totes elles castigades en zones amb preus molt cars, 4 euros de màxim 2 hores, sense diàleg amb les entitats, ni amb l'escola del PACS, ni amb el Joan 23. Per cert, amb aquesta reversió de la Vall de la Rabassada i dels músics, el que es demostra és que no era una decisió tècnica, sinó una decisió política. No venia imposat per la Unió Europea, ni per la zona de baixes emissions, ni pel Pla de Mobilitat, tal com ens havien estat venent, sinó que és una decisió política ara motivada per raons electorals.